Vegetació i fauna a les dunes. La primera impressió que tenim quan veiem les dunes que hi ha vora la platja és que hi ha poques plantes i quasi cap animal. No obstant això, si ens parem i posem atenció, començarem a notar diferències entre unes plantes i altres, entre les que estan exposades al vent marí i les que estan a cobert. En total són unes 35 espècies diferents, amb noms com ara lliri marí, cotonet de mar, corretjola marina, jull de platja o carn marí. Els noms d'aquestes plantes fan referència a l'ambient i a les condicions on viuen. Marí. Per entendre millor en quines condicions viuen aquestes plantes, podem posar-nos en el seu lloc en un mes d'agost, al ple de l'estiu. La temperatura de l'arena pot arribar als 50 graus. La calor és sufocant i, a més, en este mes no plou. D'on obtenen l'aigua necessària per a viure? Les seues arrels són profundes per a buscar la humitat de les capes més fondes, però també tenen un embolic de radicel·les prop de la superfície per aprofitar la humitat de la rosada dels matins. D'altra banda, les seues fulles són xicotetes, cobertes de ceres o pèls, i estan enroscades sobre si mateixes per a exposar la menor superfície possible al sol i evitar així la pèrdua d'aigua per evaporació. Però al mes de febrer, al ple de l'hivern, el vent tirarà amb força arena sobre aquestes plantes fins a soterrar-les o, tot al contrari, les desenterrarà. Han de tindre un bon sistema d'arrels que les subjecte al sol. Si les plantes de les dunes són xicotetes, també ho són els animals que podem observar entre elles. Escarabats, palometes, caragols, sargantanes, erugues... També han d'adaptar-se a les condicions del medi. Són més actius de bon matí i a poqueta nit quan la calor és menor. S'arreceren davall de les plantes buscant la frescor i la humitat. O, com els caragols, es pugen a les tiges on arriba la brisa del mar. Per poc que ens fixem, observarem centenars d'animals vivint per les dunes.